Les reials drassanes daten del segle XII són una de les joies arquitectòniques del Raval i punt de partida d'una ruta que vol descobrir als barcelonins la riquesa del patrimoni medieval d'aquest barri. Era un dels centres de creació marítima, es feien les galeres de la Corona d'Aragó, però també, i jo crec que és més desconegut, s'han trobat també restes romanes en aquesta zona, que segurament era per fer una zona de trajecte cap a Montjuïc, cap a la zona de la Pedrera. Ben a prop trobem una de les portes d'entrada de la ciutat medieval, una zona a l'època de camps i masies on es troba un dels edificis gòtics més importants de Barcelona, Sant Pau del Camp. Doncs un dels enclavaments més importants des del punt de vista històric de tot el Raval i de tota Barcelona. Aquí està enterrat un dels fundadors de Sant Pau del Camp, que va ser el fill de Guifré el Pilós, Guifré Borrell II, doncs es va trobar una làpida d'ell on figuren dates d'aquella època i per això s'ha pogut datar que possiblement es va erigir aquest enclavament al segle X. I seguint pel carrer de les Carretes amunt, arribem a un altre dels enclavaments estratègics del Raval medieval, la plaça del Pedró. I passava el camí reial, era la via Augusta romana que anava fins a Tàrraco i que entrava per uns dels portals més importants de la ciutat, el portal de Sant Antoni, i aquí al costat tenim la capella de Sant Llàtzer, que és del segle XII, un dels edificis també més antics de Barcelona, que va ser un antic hospital de leprosos. La ruta continua fins a l'antic Hospital de la Santa Creu i Sant Pau i acaba a la Casa de la Misericòrdia, un conjunt d'edificis conventuals que fins al segle XIX es va mantenir gairebé intacte.